Vull demanar als participants de la taula de debat que se sumin, que pugin a l'escenari i els aniré presentant per encetar el debat. En aquest debat sobre la responsabilitat de la ràdio en aquest temps de desinformació, comptarem amb les reflexions de Ramon Iglesias. Ell és director de continguts de SER Catalunya i anteriorment va ser cap d'informatius a Ràdio Barcelona i a SER Catalunya, i també va ser director de Ràdio Girona, de la cadena SER, i a la premsa escrita ha escrit cròniques a La Vanguardia i al Diari de Girona, i també ha publicat puntualment en altres mitjans com El País i l'Ara. Gràcies i benvingut. També aportarà les seves reflexions a aquesta taula Marta Martínez. Benvinguda. Marta Martínez és periodista multimèdia i actualment és productora i editora sènior del programa de la ràdio pública dels Estats Units, Latino USA. El seu treball ha aparegut a la CNN, Foreign Policy, The Atlantic, El País, revista 5W, Catalunya Ràdio i Le Monde, entre altres mitjans. S'especialitza en periodisme de format llarg, cobrint drets humans, desigualtat, migració i gènere, així com en el desenvolupament d'estratègies de participació de l'audiència. A més, ha treballat com a verificadora de fets per a The New York Times i com a investigadora per a The New Yorker. Benvinguda, Marta. També contem amb Joan Maria Morros, que és degà del Col·legi de Periodistes de Catalunya des de 2020 i cap d'informatius de RAC1 des de 2008. Va començar treballant en mitjans locals, a Noia Ràdio, Cadena 13 i a Televisió Igualada, i també va ser corresponsal de Catalunya Ràdio a Igualada, a Noia. L'abril de 2000 va entrar a RAC1, on va formar part de l'equip inicial de la ràdio, i a finals del 2000 va assumir la direcció i presentació de l'informatiu econòmic Mercats, fins al 2004. Aquest any va incorporar-se com a guionista al món a RAC1, primer amb Xavier Bosch i després amb Jordi Basté. Des del 2008 és cap d'informatius. Benvingut. I també ens acompanya Guillermo Rodríguez, que és director d'informatius i continguts digitals de la cadena SER des de 2021. Ell és llicenciat en Geografia i Història per la Universitat Complutense de Madrid, amb especialització en Història Contemporània. Va ser director del Huffington Post entre 2009 i 2021 i va ocupar el càrrec de director adjunt des del seu llançament en 2012. Anteriorment va ser redactor en cap a Público i ha desenvolupat gran part de la seva carrera vinculada als mitjans digitals. Benvinguts tots i comencem a portar aquest debat. Crec que aquest matí també en la conferència d'Iñaki Gabilondo i també el Miquel Macías ens han posat també algunes idees sobre la taula, però crec que és obligada la referència a l'actualitat, a l'actualitat en la immediatesa de la ràdio. La desinformació troba el seu hàbitat idoni en moments de crisi, en moments d'incertesa. Ho vam veure durant la pandèmia, ho hem vist a diferents cites electorals i també ara, aquests dies, malauradament, ho estem veient amb la Dana a València i a altres territoris. Tenim teories de la conspiració, imatges descontextualitzades, imatges generades per intel·ligència artificial, desinformació emocional, tot plegat per fer por, per crear desconfiança i per instal·lar també algunes idees polítiques a l'agenda. Què pot fer la ràdio en aquest cas i en casos com aquest? Marta, si vols començar. Potser no soc la persona més adequada per parlar sobre la Dana perquè jo segueixo treballant per als Estats Units, aleshores em resulta potser una mica més difícil, però portant-ho al context que hem viscut als Estats Units i el meu programa que s'especialitza en cobrir poblacions o comunitats llatines als Estats Units, una cosa que sí que hem vist que ha estat molt important durant aquestes eleccions presidencials és precisament la desinformació, que molta funciona a través de les ràdios en espanyol, que són molt populars entre, sobretot, els immigrants més recents o gent que ha vingut de fora i que estan absorbint unes informacions que no estan contrastades per ningú i que, de fet, és bàsicament la seva única manera d'aconseguir les informacions sobre què està passant. I un aspecte que també ha estat molt important ha estat els influencers a YouTube. Hem publicat ara, just abans de les eleccions,
un reportatge en profunditat sobre una investigació sobre com molts d'aquests youtubers, de fet, fins i tot són gent que ni tan sols viu als Estats Units, que ni tan sols té cap mena de relació amb el país, que de fet molts són veneçolans o de països on també hi ha un interès polític molt clar en quant a mentir respecte al que puguin ser els pensaments d'esquerres o del socialisme i que això també està tenint una influència molt gran. Per exemple, nosaltres vam seguir el cas de dos youtubers que un viu a Islàndia i l'altre viu a Anglaterra, que no han viscut en cap moment de la seva vida als Estats Units i que estan publicant 5 vídeos al dia sobre les eleccions americanes plens de mentides i bàsicament hi ha moltíssima gent que s'està informant a través d'aquestes persones que tenen un interès molt clar políticament i sentim que nosaltres el que podem fer és exposar-les, és explicar quin és l'interès econòmic que hi ha darrere, que encara que no està confirmat i encara ho estem investigant, hi ha diversos mitjans i institucions que es dediquen a fer fact-checking que diuen que també hi ha diners que venen des de Rússia que estan darrere d'aquestes mentides i d'aquests influencers que estan utilitzant aquests altres canals per influenciar la població. I al final hem vist que el vot llatí en aquestes eleccions ha estat absolutament clau en la victòria de Trump. Els influencers també han sigut un actor clau a l'hora de disseminar aquestes informacions falses relatives a la Dana. ¿Qué pot fer la ràdio? Mira, yo me cojo con lo que ha dicho Miguel o con lo que ha dicho antes Iñaki, amb el que han dit ells dos. Jo me quedo en el mundo 1. Em quedo en el món 1, sí, em quedo en el món 1 i em quedo amb la idea que ha donat l'Iñaki, doncs que això ha vingut per quedar-se. Aleshores, què pot fer la ràdio, que és el periodisme radiofònic davant de la desinformació? Doncs ser la ràdio. Crec que l'únic que pot fer és ser la ràdio. I què ha de fer la ràdio? Doncs el que ha fet sempre. És a dir, informació veraç, informació contrastada, reforçar redaccions, no deixar de caure o no deixar-se caure per com ho diria jo ara, no deixar caure per aquest món nou que ve, que aquest món que ve nou i que està al marge, diguéssim, de les informacions contrastades, de les informacions veraç, doncs el que acabarà fent és contaminant aquests pous que deia l'Iñaki Gabilondo i fent que la ràdio finalment acabi sent intrascendent. O sigui, la ràdio què ha de fer? Això. I què ha de fer? Doncs també obrir moments per pensar. Ara la ràdio es dedica molt a fer. Se dedica mucho a hacer y poco a pensar. Y tenemos que abrir estos espacios, aquests espais, doncs perquè puguem pensar més temps en lloc d'estar fent tot el dia. Jo quan vaig començar a la ràdio ens dedicàvem a fer informatius i ens dedicaven a fer programes de ràdio. Ara doncs fan Twitters, fan Instagram, fan web, és a dir, multiplataforma. I no queda temps per pensar. És molt important que en ràdio, que en periodisme hi hagi temps per pensar, és fonamental. I jo crec que ara mateix és una de les grans aportacions que us podia espais per pensar, espais com el que estem fent ara mateix aquí. Jo crec que això és fonamental. Amb la Dana, això hi serà. És a dir, nosaltres no podem estar sent el vigilant d'altres tipus d'informació. Com ho podem fer? Podem fer explicant-ho. Jo tinc una filla de 20 anys, l'Èlia, i jo em dedico fonamentalment a explicar-li com es pot informar. Perquè, clar, ella s'informa per Twitter, s'informa per TikTok. Imagineu-vos on podem arribar, no? I aleshores, jo l'estic intentant ensenyar que sí, escolta, el Twitter pots, però vés a una font fiable, com és aquesta font fiable, de quina manera pots detectar que això és veritat, que això és mentida. Jo crec que aquest és el gran repte que té la ràdio. El gran repte que té la ràdio, no només la ràdio, sinó tota la societat en general, doncs és, ja diria jo, des de l'educació primària i ja no diguem la universitat, doncs ensenyar com podem trobar informació veraç, on podem trobar informació veraç i com discernir entre bona informació i mala informació.
Crec que això és fonamental. Pensament crític és una d'aquestes solucions davant la desinformació i alfabetització mediàtica informacional. No? Tot això d'ensenyar què és una font fiable, què no és una font fiable, què és una informació veraç, què no és una informació veraç, o quan ens estan enganyant amb fotografies descontextualitzades, manipulades, generades per intel·ligència artificial. No? Com pot la ràdio i el periodisme generar aquest pensament crític i generar també acompanyar o treballar també en aquesta alfabetització mediàtica informacional. Crec que és una pregunta pel degà del Col·legi de Periodistes que també des del col·legi s'estan impulsant totes aquestes iniciatives d'alfabetització mediàtica informacional per lluitar contra la desinformació o no tant per lluitar sinó per ensenyar a la societat a viure o a conviure en aquesta època en què les fake news han vingut per quedar-se. No? I per tant, no sé si està en la nostra mà que no hi siguin, però està en la nostra mà que no ens enganyin tant. Mira, coincideixo amb el que deia abans el Ramon, que la frase que ha dit l'Iñaki a la conferència inaugural jo crec que tots la pensàvem però que no la dèiem i aleshores quan ell l'ha dit realment ja ho havíem constatat això, és a dir, les mentides, les fake news han vingut per quedar-se. I el que hem de fer és bon periodisme, que és la millor eina per poder lluitar contra les fake news. I el que s'ha de fer és educació mediàtica, és a dir, tan senzilla com la que fa el Ramon amb la seva filla o la que faig jo amb els meus avots quan els dic que el que fan per les xarxes socials no és informar-se. I jo crec que això ho hem de dir molt clar. És a dir, no hem de tenir cap mena ni de dubte ni d'intentar buscar una frase. Per les xarxes socials i per aquests canals no t'informes. T'informes a través dels mitjans de comunicació. I el que fan els influencers no t'informen. És a dir, tu et pots entretenir, si vols. És a dir, si vols passar l'estona, entres aquí i t'entretens. Per informar-te, de fet, des del col·legi ja fa bastant temps que ho estem dient, però cada vegada crec que hem de ser més contundents. Només periodistes, només mitjans de comunicació, sobretot que respecten l'ètica periodística i que segueixen els criteris del codi deontològic. És a dir, hem de ser així de clars. Perquè sí que han vingut per quedar-se, però només fer la nostra feina, és a dir, anant a València, hi ha periodistes allà que ens expliquen el que estan veient, el que els explica la gent, el que escolten i el que deia abans l'Iñaki, no? És a dir, que a través de la ràdio t'ho estan explicant juntament amb el batec del teu cor, això sí que és el que ens hem de poder creure. I al col·legi ho fem i defensem que una de les millors maneres és anar amb l'educació mediàtica, perquè és que tenim això i des que això ho tenen a partir dels 10 anys, aquí tens una arma molt forta, que és la de les xarxes que estan aquí i que et van inundant de qualsevol cosa que no és informació. Per tant, nosaltres el que fem és dieta mediàtica a les escoles, entre els nanos de 12 i 16 anys. Fa més de 15 anys que estem duent a terme aquest programa i que, a més, és a dir, només el fem a Catalunya, però no hi hauria cap mena de problema si, amb tota aquesta campanya que ara es vol dur a terme a tot l'Estat, si això es volgués extrapolar, perquè aquí funciona. I no és perquè ho diem nosaltres, que som els que impulsem aquest projecte, sinó que també ens ho diuen els professors de les escoles i els alumnes dels centres on reben aquesta educació mediàtica, que són unes indicacions molt clares que et permeten diferenciar el que és informació del que no ho és. És a dir, tampoc no li podem dir mala informació. O és informació o no ho és. O ets periodista o no ho és. O no ho és. O ets mitjà de comunicació o no ho ets. Si som així de radicals i defensem la bona feina feta pels periodistes, pels mitjans i per la gent que fem informació, jo crec que, és a dir, potser no acabarem amb les fake news, amb les mentides, com deia l'Iñaki, però sí que tindrem molta cosa feta. Però hem de començar a ser, diguem-ne, així de contundents i així de radicals. I això ho hem de fer amb tothom, amb tota la societat. És a dir, no ens podem limitar només, tot i que és una part molt important, els estudiants d'entre 12 i 16 i fins i tot potser començar una miqueta abans, a partir dels 10 anys, sinó que també hem d'anar a l'altre extrem de la societat, és a dir, amb la gent gran també els hi hem d'explicar com és aquesta educació mediàtica, perquè des del moment en què han tingut accés a internet tenen accés a moltes pàgines on no hi ha informació, perquè no la fan periodistes que treballen en base a l'ètica periodística, ni que els expliquen als mitjans. Per tant, això ho hem de deixar molt clar. I em sembla que aquesta seria una de les maneres, o que és una de les maneres més clares per poder lluitar i per defensar la bona feina que fem. I sobretot, la gent que treballem en ràdio, amb l'exemple de la Dana, és a dir, ara ho comentava amb ell, hem estat
durant 24 hores al dia des de fa gairebé 3 setmanes, que aquest és el tema que monopolitza els informatius, però és que hem tingut la sort que la ràdio s'ha tallat des del primer moment i que, a més, hem tingut la sort que l'aparell, a través amb les piles, el transistor tota la vida, ha pogut acompanyar la gent en un moment tan bèstia com aquest que han viscut, que tots els nostres companys que hem enviat allà als diferents mitjans de comunicació, quan parles amb ells fora de la crònica, fora de les connexions en directe, et diuen que és brutal el que han vist, però que ho han viscut, han tingut la sort, entre cometes, que la gent els hi hagi pogut explicar i que hagi pogut transmetre això amb certesa, amb veracitat i amb contrast. Em sembla que aquesta és la feina és a dir, que ja fem, la majoria de mitjans de comunicació i els periodistes, i cap aquí és on hem d'anar, però hi hem de ser tots. És a dir, no només els mitjans de comunicació i els periodistes. La societat també ha de tenir clar això i, sobretot, també l'administració ha de tenir clar que aquesta és la manera de lluitar contra les fakes, perquè ens fan mal a tots, absolutament a tots, no només als periodistes i mitjans de comunicació, sinó que fan mal a la societat i que fan mal a l'administració i fan mal a tots els poders. M'agradarà parlar una mica més amb el Guillermo d'aquests canals digitals, d'aquesta informació, d'aquesta ràdio, d'aquest periodisme que arriba als joves com a professora de molts joves a la Universitat Autònoma de Barcelona, però també com a presidenta de l'Ertuche, que som una associació sense ànim de lucre que ens dediquem també a alfabetitzar tot tipus de públic davant la desinformació. Clar, és innegable que els joves s'informen a través de canals digitals, no? A través de TikTok, a través d'Instagram, sobretot. I és cert que el que no podem pretendre potser també és que portar-los a la premsa escrita o altres mitjans. I potser els periodistes el que sí que poden fer és anar on són ells, interessar-los i també veure que tenen les seves maneres d'informar-se, que són diferents, però que de vegades sí que estan informats. Ara, una anècdota, però en un dels cursos que fem per ensenyar a verificar, els hi posem reptes de verificació i un d'aquells era una story d'Aitana que deia alguna cosa així com «Chiquis, ¿no estáis hartos que los hospitales estén llenos de migrantes?» I clar, els hi posàvem aquest repte per verificar i una noia, en res, pràcticament 2 segons, va dir «això és fals». I clar, jo volia aprendre d'ella, dic, val, quina eina has utilitzat per verificar, com ho has fet? I em va dir, és que aquestes icones són d'Android i l'Aitana té un iPhone. Això és fals. També veure que s'informen d'una manera diferent i veure com utilitzen ells les xarxes socials i què podem fer, què pot fer la ràdio i el periodisme perquè s'informen de manera adequada i també per crear aquesta confiança. No? Moltes vegades també la desinformació el que fa és això, no? Erosionar la confiança en els mitjans de comunicació, en les institucions públiques, en els sistemes democràtics. Com podem treballar competint amb aquests influencers i des d'aquests canals digitals per fer que la informació de qualitat arribi als joves? Yo creo que hay un factor que es fundamental, que es, y creo de hecho que es el único, que es atraer a la gente joven y que le resulte interesante lo que hacen los medios de comunicación. Ahora bien, introduzco un matiz. No podemos esperar a que los chavales de 16, 17 años escuchen una tertulia, vean un informativo y lean claves de la razón práctica. No, nosotros no lo hacíamos cuando teníamos 16, 17 años. Hacíamos, bueno, quedábamos con nuestros amigos, de vez en cuando veíamos como mucho la portada de un periódico, nos íbamos a la sección de televisión, de deportes y ahí lo dejábamos, ¿no? Sí tenemos la capacidad ahora, hay una diferencia respecto a nuestra juventud. Nosotros no teníamos las redes sociales, no teníamos un canal infinito como el que tenemos ahora, que tiene muchísimas cosas buenas y tiene muchas cosas malas. Generalmente incidimos en las malas, ¿no? En la capacidad que tienen las redes sociales, YouTube, para desinformar. Sobre este punto, sí me gustaría dejar claro una cosa. ¿De qué hablamos cuando hablamos de desinformación? Desde mi punto de vista, cuando se desinforma, cuando hay una voluntad de no contar una realidad, con un fin. Generalmente es político, puede ser también económico o para ganar seguidores, que al final los seguidores lo que te generan es más ingresos, más dinero, con lo cual volvemos otra vez al punto económico, ¿no?
los medios de comunicación, los que nos consideramos serios, no desinformamos, nos confundimos. Procuramos que sea el menor número de veces posible porque nos duele como si, ¿no? De una forma personal, además nos cuesta mucho recuperarnos de un error que hayamos podido cometer. Pero no desinformamos. Desinforma los youtubers, los influencers, que están buscando generalmente, y el caso de la Dana es muy interesante, tiene un claro factor político e incluso iría un poco más allá de la destrucción del propio sistema. A mí lo que más me ha preocupado es la campaña que ha habido contra las ONGs, contra la Cruz Roja, y eso fue un debate que tuvimos internos, ¿no? en la redacción de la SER, ¿no? Es que hay tanto ruido en torno a la Cruz Roja. Y la frase era, es que si ya no podemos confiar en la Cruz Roja, o si la gente ya no confía en la Cruz Roja, ¿en qué vamos a confiar? ¿No? Y ha sido una campaña, ¿por qué? ¿Qué es lo que buscaban? No era simplemente atacar a la Cruz Roja, lo que buscaban era, la Cruz Roja no vale, valemos nosotros. Y hemos conseguido recaudar 1,5 millones de euros, que además nadie sabe qué vamos a hacer con ellos, porque nos hacemos un vídeo colocando... Bueno, eso es lo que a mí me preocupa más, y ellos sí desinforman. Nosotros, los medios de comunicación, no os podemos confundir, pero no damos información errónea o tergiversada con una intención. Insisto, no podemos confundir. Con los jóvenes, ¿qué podemos hacer? Lo tenemos francamente complicado. Primero, vayamos a un estatus superior, que es a los padres de los jóvenes, ¿no? Yo creo que tenemos todos una responsabilidad personal. Los medios, por supuesto, intentando, solo tenemos una solución, ¿eh? Hay muchos debates de qué pueden hacer los medios de mismo, ¿no? ¿Qué pueden hacer los medios de comunicación? Nada que no hayamos hecho toda la vida, que es informar. Intentar hacer nuestro trabajo lo mejor posible, tener unos códigos deontológicos inquebrantables, que jamás podemos traspasar, que si nos confundimos, decía antes, si nos confundimos, rectificamos en antena. No hay otra opción. Y tenemos que generar esa credibilidad de cara a los oyentes. Más allá de ideologías, pero no importa si estás escuchando la SER, la COPE, Onda Cero, tú sabes que la información que te están dando es fidedigna, ¿no? Para llegar a esa conclusión necesitas mucho entrenamiento y necesitas haber escuchado muchas mentiras y luego contraponerlas frente a la realidad, ¿no? Nosotros, perseverar ante cualquier mentira, perseverar y seguir haciendo nuestro trabajo. Ante cualquier nuevo influencer que se echa barro por la cara, perseverar y seguir haciendo nuestro trabajo. Es que no nos queda otra y sobre todo es que no podemos hacer nada más. Y una última reflexión. Tengo la sensación de que de un tiempo a esta parte, para empezar, la desinformación lleva muchísimo tiempo, ¿no? No ha salido ahora en Valencia o no surgió con la crisis del COVID, que desde mi punto de vista fue mucho peor porque había mucho más riesgo encima de la mesa, ¿no? No es nueva y creo que los medios estamos dedicando cada vez más tiempo a hablar y a debatir. Me parece muy sano el debate que tenemos hoy, pero a debatir de la desinformación. Cada minuto que dedicamos a hablar y a debatir sobre la desinformación, estamos dejando de informar. Otra cosa es este tipo de debate que está muy bien, ¿no? Pero dedicamos espacios en la radio, espacio en los medios de comunicación a hablar de la desinformación y estamos dejando un hueco, ¿no? a informar, que es lo único, y no es poco, que sabemos hacer o que por lo menos hacemos relativamente bien, ¿no? Muchas ideas interesantes en esta intervención que podemos retomar, ¿no? La desinformación como negocio, la desinformación que no es un fenómeno nuevo, algo que ha existido siempre, que con las redes sociales se hace más viral, con la inteligencia artificial se sofistica, pero siempre ha habido esta desinformación que además pues es un negocio que está afectando a la credibilidad, está desprestigiando incluso organizaciones humanitarias y que hace mella, ¿no? En esta confianza, ¿no? Antes hablábamos también de la radio que se adapta como un guante a la sociedad, decía Iñaki Gabilondo, y cómo vivimos en diferentes mundos, ¿no? ¿Cómo podemos recuperar esta confianza y esta credibilidad que la desinformación está erosionando también para articular acciones colectivas de cambio, de progreso, de mejora,
porque a corto plazo quizás la desinformación puede alterar el resultado de unas elecciones, provocar votos nulos o incentivar la abstención, pero a largo plazo lo que hace es hacer mella, ¿no? También lo decía María Ressa, en la confianza, y sin confianza, ¿no? Si no confiamos en los demás, en el sistema, no podemos articular alguna alternativa de cambio. ¿Cómo recuperamos esta confianza y cómo de alguna manera hacemos ver que hay errores en el sistema, pero que el error no es el sistema? Yo creo en este sentido que lo que hay es una lucha. Es decir, nosotros competimos ahora mismo con otros medios, con otras formas de llegar a las audiencias, pero nosotros lo que tenemos que defender es lo nuestro. Es lo que decía Guillermo. Nosotros, ¿qué herramientas tenemos? Pues la veracidad, el contraste, el método, está claro. Antes Miguel hablaba de las amenazas de la radio pública americana. La amenaza es a toda la radio, no es solo la radio pública americana, es a toda la radio. El periodismo radiofónico tiene que ser sostenible y para ser sostenible se lo tiene que creer y abandonar todos los miedos que tiene, ¿no? Porque han aumentado las audiencias, o sea, las radios tienen más audiencias que nunca ahora mismo y no nos lo creemos. Tenemos mucha repercusión y en cambio es un medio barato. Es un medio barato para los anunciantes, cada vez se rebajan más tarifas y eso concentramos grandes anunciantes. También esto es una amenaza y puede llegar a ser una amenaza grave. La concentración en pocas manos de pocos anunciantes y que te acaben condicionando. Esto lo tenemos que decir, es así. La independencia es y ha sido el gran valor del periodismo radiofónico y debe ser siendo esto. Vaya, creo que es fundamental la diversificación del anunciante. Y las radios y medios en general creo que deben saber que no tienen que ser usados no solo para la transmisión de bulos que estamos hablando ahora, o de propaganda de bando, como ya fue utilizada la radio en los años 30, los años 40 y también más recientemente, no nos vamos a engañar. Si cae en el bulo, si caen las dinámicas pues, de otras formas de informar o desinformar, creo que será su fin. La radio tiene que ser fiel, y el periodismo radiofónico, a sus principios. ¿Eso por qué pasa? Por tener redacciones sólidas y bien pagadas. Necesitamos redacciones y periodistas sólidos y bien pagados. Porque detrás hay un esfuerzo, detrás hay una dedicación que no está en otros tipos de canales de información o desinformación. Es fundamental que los periodistas puedan dedicar todo el tiempo del mundo a contar historias bien contadas y solo se puede conseguir pues teniendo redacciones muy bien recompensadas en este sentido. Y otra cosa muy importante, los periodistas y los nuevos periodistas han de dedicar todo el tiempo del mundo a contar las historias y dedicarle el tiempo que requiera cada historia. Es decir, sí, el mundo ha cambiado, pero el periodismo necesita y continúa necesitando dedicación i no horarios. Lluitar també contra aquesta precarietat periodística és també lluitar contra la desinformació, no? Treure-li també atenció a la desinformació, perquè si no té la nostra atenció deixarà més aviat de ser un negoci. M'agradaria fer-li una darrera pregunta a Marta i després ja obrirem el torn a les persones que esteu en el públic, si voleu expressar algun comentari o fer alguna pregunta. El professor Casero Ripollès deia fa unes setmanes que està en crisi la idea del ciutadà, la ciutadana ben informats, que a partir d'això participen democràticament. Crec que potser també ho hem constatat als Estats Units. Iñaki Gabilondo deia a la conferència inaugural: sense nosaltres no hi ha democràcia, sense democràcia no hi ha nosaltres. En aquest temps en què la democràcia està reptada als Estats Units, com és? Com serà
el futur del periodisme? Que difícil de dir. També pensàvem, també el que deia el Miguel, que estem en una situació en què és molt difícil predir què pot passar com a societat i en el que es posen en dubte els valors democràtics més bàsics i que ens agradi o no, com a periodistes estem defensant valors que es poden entendre com a progressistes, no? Però tampoc ens hem d'allunyar d'això. A mi una cosa que m'agradaria molt destacar i que crec que és molt important és que crec que també hem de fer autocrítica com a periodistes. Tampoc se solucionen les coses dient-li a la gent que és tonta i per creure's les mentides. Crec que també hem d'acceptar que nosaltres també cometem errors, però és que és la nostra responsabilitat. No val dir, ens hem equivocat, no ens podem equivocar. I tota aquesta feina prèvia que s'ha de fer perquè la responsabilitat que tenim és molt gran a l'hora de posar històries davant de milions de persones. També, en gran part, si hi ha aquesta manca de confiança, també és culpa nostra. També hi ha una part de que nosaltres hem de fer millor la feina que estem fent. Hi ha molta gent que no se sent representada i que està buscant espais on sí que se sent més representada, on li parlen de la manera com ella parla, on senten històries, experiències, punts de vista que no troben en els mitjans tradicionals. I això també ho hem de tenir en compte. Això també és democràcia, això també és assegurar que estem fent un reflex fidedigne i just de la realitat, que moltes vegades, i coincideixo amb el Ramon amb la idea de que no tenim ni temps per pensar, no? Jo pensava aquesta setmana una companya que nosaltres, com a part de les històries, els productors sempre han d'escriure uns tuits sobre la seva història, perquè ells són qui millor coneixen la història que han fet. I aquesta companya em va dir, jo no vull escriure tuits, jo em nego respectuosament a passar el meu temps o gastar temps meu en crear continguts que aniran en una plataforma que bàsicament es dedica més que mai a distribuir desinformació, no? I vaig pensar, ostres, és que és veritat, és que jo també estic en contra, però no hem tingut tampoc temps de sentar-nos com a equip a tenir la conversa de què fem amb Twitter, marxem de Twitter, i això són espais on la responsabilitat és nostra i on el que necessitem és prendre'ns el temps de pensar on volem estar, on no volem estar, i com ens assegurem que estem realment escoltant la diversitat de les nostres audiències, que crec que també és un problema molt gran d'on ve la desconfianza. Lo que dice Marta, no puedo estar más de acuerdo, que es, primero, hacer autocrítica, ¿no? Y es exactamente lo que dices. Tengo la sensación de que muchas veces los periodistas vivimos en una burbuja ajena a la sociedad. Por un lado, vamos nosotros y por otro está la sociedad. También he tenido muchas veces el debate, ¿no? Recordáis, hace un poco más de un año, dedicamos horas y horas y horas de radio a debatir sobre la renovación del CGPJ, ¿no? Y yo muchas veces me escuchaba y decía, si a mí me cuesta entenderlo, imagina, yo no soy más listo, lo que pasa es que al final trabajo lo que trabajo y no me queda otra, ¿no? Que estar muy bien informado. Y yo pensaba, como haríamos cualquiera de nosotros, ¿no? Siempre tendemos a pensar en nuestra madre, en nuestro padre, es decir, mi madre sabe lo que es el CGPJ, ¿no? Y yo tiendo a preguntar, y tengo a mi madre como referencia, de decir, mamá, ¿tú sabes lo que es el CGPJ? Y es una persona informada. Sí, claro, por supuesto. Sí, por supuesto. ¿Qué es? Pues yo creo que es el consejo de algo de la justicia, ¿no? Y nosotros hemos estado debatiendo sobre eso, pensando que, primero porque es el tema, ¿no? Pero no hacemos ese esfuerzo por intentar hacer llegar a la gente de la situación de una forma comprensible, ¿no? Y comprensiva para ellos, ¿no? Y eso nos pasa también respecto a lo que hablaba, ¿no? Bueno, la gente está desinformada, ya aprenderán. Bueno, yo creo que tenemos que hacer una labor, insisto, como decía antes, perseverando en lo que hacemos y ganándonos la confianza, utilizando nuevos formatos que realmente resulten atractivos, no ya a los chavales de 16, 18 años. A mí me interesa mucho resultar atractivo a una mujer y a un hombre de 80 años. Tenemos que ser accesibles para todo el mundo, ¿no? Y no caer en esa burbuja o no alojarnos cómodamente en esa burbuja
que se está muy bien, de cierta superioridad intelectual, ¿no? Que al final el problema es o pinchamos nosotros la burbuja o nos acabarán pinchando, pero nos caeremos, ¿no? Entonces, escuchar. Yo creo que nuestro gran error es que escuchamos menos de lo que deberíamos a la sociedad, que nos está mandando mensajes constantemente y nosotros, si los recogemos, si nos conviene, cuando no nos conviene, los despreciamos, ¿no? I creo que ese és un error. Res, molt breument, hem de fer autocrítica, evidentment, i hem de tenir temps, com a mínim per sobre una taula i fer el que deia la Marta, que és pensar què és el que hem de fer o quines actuacions hem de prendre davant de coses que estan passant. Però jo insisteixo en el mateix, és a dir, jo crec que que existeixin les xarxes, que existeixin en tots aquests mitjans i que la gent sàpiga que allà s'hi pot anar a passar-s'ho bé o a mirar coses, però no a informar-se. És a dir, jo crec que fent la nostra feina, fent la que estem fent i demostrant el que estem fent dia a dia, i si ens equivoquem, rectificar i explicar per què ens hem equivocat i explicar que estem rectificant i que la certesa és aquesta altra, que, escolta, això ho hem de... Afortunadament ho fem poques vegades, crec jo, però quan s'ha de fer, es fa, i sense que ens caiguin els anells. I això encara et donarà molta més veracitat i molta més força, que si algun dia t'expliquem alguna cosa que no està bé, que no tenia els suficients detalls, escolta, ho reconeixem, ha passat per això, i això és tot el que tenim en aquests moments i aquesta és tota la informació que et podem donar. I aquesta autocrítica, jo crec que la fem i encara l'hem de fer amb molta més força, però ens fem molt pesats, però jo crec que hem de diferenciar entre el que fem nosaltres, que és periodisme, i la resta, que, escolta, posem-li una altra etiqueta, però no li posem periodisme, perquè no ho fan els periodistes, ho fa la gent que ha estudiat a la universitat i que sap com s'ha d'aplicar l'ètica. Que es diguin com vulguin, però que no es diguin periodistes i que no es diguin que són mitjans i que no diguin que informen, perquè informar ho fem nosaltres. Reconèixer errors, escoltar, almenys per escoltar una miqueta les persones que estan a la sala. Tenim temps d'una pregunta o dues? Sí? Sí, ara te donem el micròfon. Sobretot, suposo que deu ser per al tema de l'streaming, no? Felicitats i gràcies per les vostres intervencions, però estic una mica perplexa, perquè sembla que ens limitem a dir que estem desinformats o que hi ha una desinformació, que és veritat, i creixent desinformació arrel de les xarxes socials, quan això no és veritat. I si no som capaços de reconèixer que la desinformació ve des de fa temps i està assentada als mitjans de comunicació tradicionals, no solucionarem el problema. Vaja, Iker que sí. Iker Jiménez? Jiménez, sí. Jiménez. No sé què Jiménez Los Santos. Puc continuar, Puc continuar. La 13. Sí. Televisió de Madrid en època de la pandèmia. Aquesta gent, i a més és que són periodistes ben pagats i molt ben pagats, i desinformen, i la gent se'ls creu. En el moment en què moltes de les ràdios posen i escolleixen i fan tertúlies, perquè també són més econòmiques, hi ha la tira de tertulians, no dic tots, però hi ha la tira de tertulians que desinformen i desinformen de manera interessada i estan molt ben pagats. No sé, en tot cas, estic d'acord amb el que heu dit, que nosaltres, sobretot, el que hem de fer és fer bon periodisme, però o busquem la manera de penar, i penar fortament aquells periodistes i aquells mitjans tradicionals que diuen mentides, però penar vol dir penar, treure'ls la possibilitat de continuar sent periodistes i haver de pagar molts diners cada vegada que diuen o pronuncien o publiquen una informació que no és correcta, o no en sortirem amb les paraules i amb els bons propòsits, molt bé, però o s'actua o no ens en sortirem. Vaja, aquesta és la meva opinió. Gràcies, Joana, per aquesta intervenció. Anava a preguntar a veure qui la podia respondre. No, jo estic relativament en desacord i en acord amb ella, no? En el sentit que mira que ràpid que ho has identificat. Els has identificat rapidíssimament. És a dir, fa molts anys que hi són i continuaran sent, igual que hi continuarà sent la desinformació en xarxes i tot plegat. Federico Jiménez Los Santos són fàcilment detectables. Arriben a molta gent, sí, òbviament, però molta d'aquesta gent volen escoltar això.
És a dir, volen, senzillament són yonquis d'aquest tipus d'informació. I pots combatre. Nosaltres no tenim per què combatre. Nosaltres el que hem de fer, el que dèiem abans, és fer la nostra feina amb els nostres codis. I això, tard o d'hora, cau pel seu propi pes. Deies, Federico Jiménez Los Santos, sí. Escolta, mira les audiències que té. Són poquíssimes les audiències que té fet. No, és molt poca. I arriba a tots els seus fans, parlem de fans, ja no parlem ni d'oients, però vaja, jo no... Fixa-t'hi, per mi és molt fonamental el que has fet, els has identificat molt ràpid. Ja està. I això és necessari controlar-lo. Jo lamento que ens centrem en aquest punt, però en aquest punt de desinformació, acceptar que dins del periodisme tradicional, en la selecció de les persones que estan dirigint, les persones que estan en redacció i les persones que estan convidades a parlar, jo crec que també hem de fer un pensament en obrir a més gent que no ha tingut accés, que no té accés i que no li donem o que no li donen accés. I aquest obrir a tothom o a més gent és el que permet que gent que només està a xarxes o que només ha tingut influència des de xarxes pugui tenir un espai obert. Però es necessita obrir el focus. Es necessita obrir el focus a més gent que no pensa com els mitjans tradicionals, o només com els mitjans tradicionals, a més dones, a més persones de minories, a més persones de diferents situacions. Crec, Gràcies per les intervencions. Abans d'una última pregunta amb la que tancarem, potser això també ha de formar part d'aquesta autocrítica que hem de fer i només un apunt també com a acadèmica, us recomano The Global Disinformation Order, és un estudi en el que s'identifica d'on ve aquesta desinformació, quins són els actors que estan darrere, perquè moltes vegades cometem aquest error de dir són les xarxes però no és el mitjà, són les persones, els grups que estan darrere. No? En aquest estudi s'identifica molt bé aquests actors i els països on hi ha més campanyes orquestrades de manipulació de l'opinió pública i identificar alguns partits polítics, alguns governs, alguns mitjans de comunicació, alguns influencers, com ens deia també la Marta, moltes vegades pagats per determinats països o grups d'interessos i després també organitzacions de la societat civil i persones, ciutadans i ciutadanes, persones a títol individual que també poden generar informació i generar desinformació a les xarxes socials. I per això també es parla no només de propaganda, sinó també d'amplianda, que amplifiquem aquestes reflexions. Una última intervenció i tanquem, perquè ja, com veieu, s'està servint la pausa cafè. No m'agradaria que us quedéssiu sense, però tenim temps per una última pregunta o intervenció. Si algú vol. Sí, li podeu portar el micròfon, sisplau. Buen día. Hola, yo soy Ana, soy periodista y también he trabajado para Journalist Trust Initiative, que es una iniciativa que intenta que los medios de comunicación pasen una certificación para que el público en general, porque para nosotros el problema es que muchas veces la sociedad en general no sabe distinguir de cuáles medios son fiables y cuáles no. Entonces, con esta certificación intentamos que la sociedad, simplemente con un logo, es una norma tipo ISO, sepa qué medios de comunicación, digamos que están haciendo bien su trabajo y están siguiendo un código ético y son profesionales. Quería preguntaros si conocíais, si en los medios de comunicación lo tenéis esto en cuenta, porque hemos hablado mucho de autocrítica, pero yo creo que para mí el problema también fundamental es que la sociedad muchas veces no sabe distinguir entre qué es una opinión, entre qué medio podemos fiarnos o, como decían antes, qué periodistas son fiables o no. Gràcies. Si em permets, va molt lligat amb la... Entiendes el català? Sí, soc de València. Va molt lligat a la intervenció que estava fent ella també amb les dues anteriors sobre el tema d'aquest segell de normativa ISO. Aquí en tenim un, és a dir, Catalunya s'ha de recordar que va ser pionera a la redacció del Codi Deontològic l'any 92.
Per tant, estem parlant de fa més de 30 anys. I després, és a dir, creat pels propis periodistes. No va ser ningú que va venir i ens va dir feu això i feu aquest. No, els propis periodistes són els que van redactar el codi deontològic. I el propi Col·legi de Periodistes és qui va crear un organisme, que és la Fundació del Consell de la Informació de Catalunya, que és la que vetlla per una qüestió que ja existeix des de fa un temps, que és el segell de qualitat. El que passa que ens hem de creure tots, que és a dir, aquest segell de qualitat el que ha de fer és que tu com a mitjà de comunicació que el tens, treure pit que tens aquest segell de qualitat. És a dir, per tant, jo tinc una certificació que hauria de ser anual i que garanteix que jo faig la feina ben feta. I si fas la feina mal feta, hi ha d'haver, com passa ara, qualsevol persona que pugui denunciar i portar un escrit, una notícia, el que sigui, al Consell de la Informació, que ja fa la seva feina de dictaminar si s'ha incomplert o no el codi deontològic. I a partir d'aquí, si l'has incomplert, et treuen el segell i no podràs accedir a... És a dir, d'entrada ja no podràs treure pit, no podràs dir que ho estàs fent bé. És a dir, donem-li aquesta força, però donem-li tots, perquè el que no pot ser és que es rebaixi la força del segell de qualitat, que sigui aquest tic que puguis posar tu en la teva capçalera, que digui, jo tinc la certificació. I això ho ha de determinar no un Parlament en petit. És a dir, aquí no hi ha d'haver representants polítics. Aquí han de ser igual que el Consell de la Informació, és a dir, representants de l'àmbit acadèmic, de la universitat, hi ha sindicats, hi ha gent d'altres col·legis professionals que estan aquí i que són els que van dictaminant. Per tant, traiem pit de les coses ben fetes, traiem pit que estem fent bé la nostra feina. I si un mitjà de comunicació, o el que sigui, com els exemples que posava abans la Joana, no ho té, que quedi clar que no ho té. Que quedi clar, però que quedi molt clar els que el tenim. I els que el tenim, traiem pit i diguem, escolta, és que ho estem fent bé, és que l'autoregulació dels propis periodistes i de gent que està formant part d'aquest Consell de la Informació de Catalunya, que vetlla pel compliment del codi, que és el cap i a la fi el que ens ha de guiar, el que s'aprèn des de la universitat, és el que nosaltres tenim. Jo estic absolutament d'acord amb el que tu dius, norma ISO, és a dir, no agafaríem una norma ISO perquè aquí ja existeix, donem-li força a una cosa que ja existeix, que té més de 30 anys d'història i creiem-nos-ho tot. Molt bé, moltes gràcies, ponents, participants, assistents a la sala. Ara ens toca la pausa cafè i a 11:45 tenim, a 11:45 reprèn la sessió aquí en aquesta sala amb la taula rodona. Què passarà amb la difusió broadcast? Té futur el DAB a Espanya? Moltes gràcies i bon congrés de la ràdio.